l'Ajuntament de Tarragona. Els representants municipals i les entitats aplegades a Som Escola estem molt contents de tenir-vos ben a prop en un acte de suport a l'escola catalana. Agraïm també al grup de música popular Julivert la seva intervenció que ha obert aquest acte amb alegria. Qualsevol nit pot sortir el sol, de Jaume Sisa. Seguidament, podrem escoltar la moció aprovada al darrer Consell Plenari de l'Ajuntament en defensa del model d'escola catalana i d'immersió lingüística. Els representants dels grups Partit Socialista, Esquerra Republicana, Partit Demòcrata, Candidatura d'Unió Popular, Iniciativa per Catalunya i Units per Avançar us en faran la lectura. Bona tarda. Massa vegades des del món local hem hagut de sortir a denunciar les contínues agressions de l'estat espanyol al model català d'escola. Des del món local reconeixem que el model d'escola catalana i el model d'immersió lingüística és un model d'èxit i que aquest ha estat producte d'una voluntat política, del treball de molts professionals de l'ensenyament, del compromís de les famílies i dels ajuntaments. Aquest model fa que el català sigui la llengua vehicular i comuna d'aprenentatge dins dels centres educatius del nostre país i una eina de cohesió social i cultural. El model educatiu català té per finalitat la formació integral de la persona i la seva capacitació per conviure democràticament en la pluralitat, des d'enfocaments pedagògics que possibiliten la construcció crítica del coneixement i l'autonomia del pensament i d'aprenentatge de tots i cadascun dels infants, independentment d'origen, llengua o condicions individuals. El país es va dotar d'una llei amb un ampli suport, la Llei d'Educació de Catalunya, com a legislació pròpia del país en matèria d'educació, que garanteix un model educatiu que dona bons resultats acadèmics en assolir als alumnes els nivells adequats de coneixement de dues llengües al finalitzar l'ensenyament obligatori, tal com acredita els resultats de les proves d'avaluació efectuades. Durant aquests més de 30 anys, el model d'immersió lingüística ha contribuït de manera decisiva a millorar l'ús social de la llengua catalana, garantint i promovent la igualtat d'oportunitats en una societat cohesionada. No és la primera vegada que s'ataca la solidesa del sistema educatiu català. La LOMCE fou un exemple més d'invasió de competències i d'utilització política d'un model educatiu català d'èxit. El Tribunal Constitucional ha anul·lat recentment el finançament de l'escolarització en castellà a càrrec de fons públics de Catalunya en centres privats per envair competències autonòmiques. Els professionals del sistema educatiu, les famílies i els ajuntaments garanteixen i fan possible aquest model educatiu català. És obligat reconèixer que aquests han estat claus per mantenir la funció de cohesió social i de convivència democràtica en un context també de tensions encara vinculades a la crisi econòmica. Per tots aquests motius, el Consell Plenari acorda. Primer, rebutjar l'intent de segregació dels infants per motiu lingüístic de la LOMCE. Segon, rebutjar tot atac que posi en perill la immersió lingüística a Catalunya. Tercer, rebutjar la voluntat d'alguns partits polítics de trencar el model d'escola catalana i incorporar una casella per tirar el castellà com a llengua vehicular de l'escola catalana. Iniciativa que busca dividir i segregar la nostra societat per motius de llengua en contra de l'Estatut de Catalunya i de la Llei d'Educació. La cohesió social és una línia vermella infranquejable. Quart, donar suport al nostre model d'escola com un model compromès amb la cohesió social, exitós i estimat, que garanteix la cohesió social i la igualtat d'oportunitats per a l'alumnat i assegura el coneixement de les dues llengües per part de l'alumnat. Cinquè, defensar la institució escolar que ha mantingut vives la llengua i les tradicions del país. És fruit de tot això el fet que avui Catalunya
compti amb una molt rica experiència pedagògica i d'innovació educativa, amb un ampli i molt divers teixit associatiu i amb un conjunt plural d'iniciatives educatives. Sisè, ens comprometem a actuar de manera activa en suport del model educatiu català, que contribueix a construir una societat més cohesionada, democràtica i lliure, i que no separi els infants i joves per la seva llengua d'origen. Setè, reiterar el compromís amb l'escola catalana com a eina clau per a la cohesió social, la igualtat d'oportunitats, la qualitat educativa a través del consens que hem construït en els darrers 30 anys. Sabreu de sobres a quin preu sabat un poble digne i lliure. Més no serà, per més que feu, no passareu. No passareu, i si passeu, decidirà un cop més la història entre el senyor que clava en creu i el just que hi mor de qui és la glòria. Més no serà, per més que feu, no passareu. A sang i a foc avançareu, de fortalesa en fortalesa. Però, què hi faci que era en peu, que el cop més fort, nostra fermesa. Per això cantem, per més que feu, no passareu. La llengua d'Ocilla. Amb un escamot de tropa n'és vingut un capità. Un home en tota la vila ben segur no trobarà. Vells i nois que no és de terra lluiten valents molt temps fa. Les dones, tot fent desfiles, no paren mai de cantar. La cançó no l'entén gaire, no l'entén el capità, però li escou la tonada que fins el fa transmudar. No puc més, diu el corneta. Tot seguit ja pots cridar, que ventaré una mordassa al qui canti en català. Les dones senten la crida i se'n posen a cantar. Per cada carrer que passa, un cor se sent esclatar. En oït amb descantúries, perd el seny el capità. Empaita una pobra dona, que estranyada se'l mirà. La dona s'atura i canta. Canta crida en català. Bufetada que li dona, no la fa pas gens callar. Dins de la boca en quimera, un drapot li fa posar. Els llavis encara es mouen en català. A llavors li clou els llavis, posant-li sobre la mà. Més encara els ulls li parlen en català. Li lleva el drap de la boca i amb sal i se n'hi va. Deix la llengua trossejada, que mai més podrà cantar. El fill que du en ses entranyes, la qui ja no pot parlar, dins el ventre de sa mare, ja glateja en català. La meva llengua. No em preguntis per què, però l'estimo. D'acord, la meva llengua. No ho preguntis en va, sols puc respondre. L'estimo perquè sí, perquè és la meva. L'estimo perquè sí,
perquè eixa parla és la parla mateixa, que el son d'una nonon, la més hermosa, braçar amorosament ma son primera. L'estimo de tot cor, per Caravan. L'estimo perquè en ella, la rondalla primera em compta l'àvia, un capvespre d'estiu entre el sol que ella. L'estimo de tot cor, perquè en descloure's l'exquisita punzella de molts 20 anys, aquell sublim s'estimo, va dictar-me l'amor en eixa llengua. L'estimo de tot cor, perquè la parla als meus amics de sempre, els que ploren amb mi i els que amb mi riuen, els que em criden avant i avant m'empenyen. L'estimo de tot cor, perquè cigales i espigues i roselles i els rossinyols i el mar i el cel i l'aire són grans segrets en català en revela. L'estimo de tot cor, perquè em trobo de més franca i de més vella i em preguntes per què. I això em preguntes? L'estimo perquè sí, perquè és la meva. Yeah.
Manifest Som Escola, 28/2/2018. Les entitats que formem Som Escola us hem convocat aquí avui per tornar a defensar el model d'immersió lingüística que compta amb el consens de la comunitat educativa i del conjunt de la societat catalana. L'amenaça d'incloure una casella on els pares i mares puguin triar en quina llengua volen escolaritzar els seus fills és un atemptat directe contra el model d'immersió lingüística reconegut internacionalment, garantia de la cohesió social al nostre país i de la igualtat d'oportunitats a l'alumne. Amb la inclusió d'aquesta casella a la preinscripció escolar, el govern espanyol vol trencar la cohesió social i dividir la societat catalana. Des de Som Escola considerem intolerable l'ús de l'escola com a instrument polític i que es posi en perill un dels grans èxits socials del país. Les nostres escoles han ajudat a generar la societat actual plural, diversa, amb criteri i amb uns principis de convivència sòlids. 2. El context històric i social en el que vivim fa encara més important garantir que el model educatiu català es consolidi i millori per donar una resposta als reptes i les necessitats dels infants i de la societat. Un model educatiu compromès amb la democràcia, on la participació, el pensament crític, la resolució pacífica dels conflictes, el respecte a la diferència i els valors de convivència són centrals en la vivència dels infants. I un model educatiu compromès amb la inclusió i la cohesió social, on tot infant ha de trobar oportunitats de creixement i de dignitat, inclosa la competència comunicativa plena en les llengües d'ús normal a la societat. Els mestres i professionals del nostre sistema educatiu garanteixen i fan possible aquest model educatiu català. I són els que han fet esforços gràcies als quals l'escola ha mantingut a tot hora la funció de cohesió social i de convivència democràtica en un context de tensions vinculades a la crisi econòmica. Les famílies i les entitats reconeixem i els agraïm públicament aquesta tasca i manifestem la nostra confiança en la seva professionalitat. 4. L'escola catalana i el seu model d'integració lingüística ha fet un gran esforç en la darrera dècada per acollir des d'una perspectiva inclusiva infants i joves vinguts de diferents cultures del món. Podem constatar que ha estat un factor important per afavorir la cohesió social des d'una perspectiva intercultural i que aquest ha de continuar sent un dels puntals del model educatiu català. 5. Els plantejaments que propugnen públicament una involució educativa uniformitzadora, l'adoctrinament ideològic, la generació de sospites i denúncies i la segregació lingüística volen posar en risc aquest model educatiu català, compromès amb la igualtat d'oportunitats dels infants i amb els valors cívics i democràtics de convivència de la nostra societat. Per això, les entitats que formem Som Escola fem una crida perquè el conjunt de la societat faci seu aquest patrimoni, que és el d'un model educatiu català i que es comprometi a consolidar-lo, protegir-lo i contribuir-ne a la millora. A la sala d'actes de cultura, al carrer Major,
hi ha un acte convocat per Docents per la República, amb el títol "A l'escola no hi ha doctrina, l'escola un bé comú". També volem agrair-vos altre cop la vostra assistència i el vostre suport. Abans d'acomiadar-nos, cantarem els Segadors, himne nacional de Catalunya. Música.